Hola, què tal? Soc en Sergi Mas, comunicador, periodista i sé fer un pa de poble al forn extraordinari. El maltracte i l'abandonament animal està a l'ordre del dia. És una cosa que jo particularment no puc entendre ni entendré mai. Perquè, que un animal que ha conviscut amb tu, que t'estima, que et coneix, perquè quan tu no estàs bé, l'animal ho nota i s'apropa al sofà i busca el contacte i et fa costat. Doncs al 2022 encara hi ha persones que en un moment donat els maltracten o que decideixen que tindran millors vacances sense el seu gos o sense el seu gat i l'abandonen. És que no ho entenc. Malauradament, els humans som cada vegada menys humans i per això, si em doneu a escollir entre humanoides i animals, sempre aniré amb els segons. Per tant, des d'aquí vull aplaudir, encoratjar i animar a tot l'equip de la Societat Protectora d'Animals de Mataró que posen un punt de seny que tanta falta ens fa als humans i un punt d'amor als animals que tant s'ho mereixen.